El barri de la Maurina ha estat l'escenari de cloenda de la campanya electoral del PSC. La formació encapçalada per l'actual alcalde Alfredo Vega ha organitzat un acte en què principalment s'ha agraït l'esforç de tota la militància per transmetre el projecte dels socialistes arreu de la ciutat. Vega ha insistit que el PSC ha estat l'objectiu a batre per la resta de partits durant tota la campanya i defensa que els socialistes han d'estar orgullosos dels 40 anys de govern a la ciutat. Lo primero que dirán es que llevamos 40 años gobernando. Y cuando lo digan, levantad la cabeza. Orgullosos de llevar 40 años recibiendo la confianza de esta ciudad, transformándola y mejorándola. Els socialistes són conscients que aquesta ha estat una campanya igualada i per aquest motiu el número 4 de la candidatura, Javi García, ha parlat de la importància de convèncer aquells que encara no tenen decidit el seu vot. Siempre lo decimos, nos jugamos mucho, es evidente, pero puede ir de muy poco, y pueden ir de pocos votos. Y yo creo que tenemos que intentar entre todos hacer el esfuerzo de salir ahí afuera y explicarle a la gente qué es lo que se juega a Terrassa. Durant l'acte s'ha pogut veure un vídeo del president del govern, Pedro Sánchez, donant suport a la candidatura i destacant l'honestedat de Vega a l'hora de fer política local.